sospiréis más, señoras. El tiempo es hombre y en sus copas brinda por la belleza. Desconcertadas por las galanterías, oímos alabar nuestras mediocridades, considerar abnegación la indolencia, elegante intuición el pensamiento desordenado. Cada desliz se perdona. Nuestro crimen es solo hacer marcada sombra o romper el molde sin vacilar. Para eso, celdas de aislamiento, gases lacrimógenos, bombardeos de dolor. Pocas son las aspirantes a tal honor. T'escric aquestes línies des de Buenos Aires, la ciutat de les amples avingudes i els cafès perduts en altres èpoques. M'acull un d'ells, el Bar Ibèria, lloc de trobada dels exiliats republicans. L'aroma cafè, les veus cridaneres i un xic dissonants em traslladen a casa. La Magdalena de Proust existeix. Fa uns dies la meva àvia recordava Clara Campoamor. De nena la va veure en aquest mateix cafè. Escrivia en un quadern de coberta vermella. Això em va explicar. M'imagino el seu viatge des del vell continent, com el que va fer la meva besàvia anys abans. Miraria el mar des de la borda d'un gran navili de la Royal Mail, deixant enrere mig segle de sacsejada vida. Els fantasmes retornen lluny de casa. Clara és una nena que llegeix d'amagat i somia amb seguir les passes del seu pare. Don Manuel parla als seus fills de la República Espanyola. És aquesta i no els Reis Mags, qui cada 6 de gener els hi porta dolços i joguines. Ya vendrá, quizá cuando vosotros seáis mayores. Ya vendrá. I sí, la República en majúscules vindrà, però Don Manuel no podrà veure-la. Morirà quan la Clara tingui 10 anys. La nena es desperta i cus amb la seva mare per ajudar la seva família. En una d'aquestes nits fosques, enmig de la immensitat de l'oceà, la Clara evoca la proclamació de la Segona República. Mai va acceptar que el seu pare no pogués veure-la. Que orgullós s'hauria sentit de la seva filla, escollida diputada per la circumscripció de Madrid en les eleccions de 1931. Hagués aplaudit a l'escoltar-la defensar el dret a vot de les dones al Congrés dels Diputats. Des del fons del mar, les seves pròpies paraules emergeixen per a saludar-la. Las mujeres. ¿Cómo puede decirse que cuando las mujeres den señales de vida por la República, se les concederá como premio el derecho a votar? ¿Es que no han luchado las mujeres por la República? ¿Es que al hablar con elogio de las mujeres obreras y de las mujeres universitarias no está contando su capacidad? Además, al hablar de las mujeres obreras y universitarias, ¿se va a ignorar a todas las que no pertenecen a una clase ni a la otra? ¿No sufren estas las consecuencias de la legislación? ¿No pagan los impuestos para sostener al Estado en la misma forma que las otras y que los varones? ¿No refluye sobre ellas toda la consecuencia de la legislación que se elabora aquí para los dos sexos, pero solamente dirigida y matizada por uno? ¿Cómo puede decirse que la mujer no ha luchado y que necesita una época, largos años de república, para demostrar su capacidad? ¿Y por qué no los hombres? ¿Por qué el hombre, al advenimiento de la república, ha de tener sus derechos y han de ponerse en un lazareto los de la mujer? Octubre de 1931, dia 1. S'aprova l'article 36, amb 161 vots a favor i 121 en contra. Han estat anys de lluita. Les dones espanyoles podran votar. La Clara esbossa un somriure, encara que no oblida que aquell dia començarà la seva condemna, no només la dels sectors més conservadors, també del seu propi partit, que pensava que les dones encara necessitaven educació per poder votar a consciència,
Mi pecado mortal, el voto femenino y yo. Escriuria irònicament. El bram de la mar la transporta cap a la terra que ha deixat enrere, en esclatar la Guerra Civil. Ha començat la seva vida d'exiliada. Maria Zambrano, una més com ella, en parla de l'exili. Mas ahora no se sentía en ninguna parte, en parte alguna del planeta, como sucede en el centro del océano cuando el alma no siente ninguna señal de la presencia de la Tierra, de esa presencia que se acusa antes de hacerse visible, antes de que el vuelo del pájaro la anuncie, por una especie de presentimiento del ser terrestre que somos, por un sentir originario, de las raíces del ser, que solo en la Tierra encuentra su patria, su lugar natural, a pesar de la lucha que ello entraña, o por ello, la Tierra. La Clara arriba a Buenos Aires, al març de 1938. La terra que la rep és diferent a l'Espanya que recorda. Argentina viu anys de prosperitat econòmica, però tot i així hi ha grans diferències socials i les dones no poden votar. I a l'exili, ella es reinventa. Encara se sent part del planeta, del seu, que no abandonarà mai, més enllà de la terra on resideixi. La Clara recupera les seves ànsies per ser escoltada i llegida. Parla moltes vegades davant un públic que sembla no respirar i, de vegades, l'ovaciona. Tradueix textos, escriu biografies i articles per a revistes. Potser en aquest mateix cafè, potser una d'aquelles tardes, l'àvia la va veure amb el seu quadern roig. Després de 17 anys a Buenos Aires, la Clara decideix tornar a Europa. La poeta argentina Juana Vignosi em xiuxiueja des d'algun indret. El regreso es el verdadero destierro. No té por de trobar-se amb el passat que torna. El busca. Somia amb abraçar-lo. A Espanya no pot tornar. Falses acusacions es tenyeixen en contra seva. Suïssa. El país de las mujeres que solo tienen por ideal la casa y la cocina. Escriurà a Consuelo Verges. Tornarà a rebre-la. La Clara li confessa a la seva amiga les seves ànsies de seguir treballant. Si bien tengo edad para considerarme entregada al derecho y al castigo de descansar, mi temperamento y mis energías me lo impiden. Salvo trepar las cuestas de esta mansa ciudad que me fastidian a causa de la presión o de echar a correr por las calles, la verdad es que me encuentro en las mismas disposiciones briosas que cuando tenía 30 años. Y si en mi mano estuviera, volvería a fundar asociaciones, dar conferencias, luchar en el foro. Todo lo que ha sido mi vida anterior. La seva vida anterior, la seva Espanya estimada, a la que mai va tornar. Clara Campoamor mor a Lausana l'abril de 1972. La meva besàvia mai va tornar a Espanya. Tanmateix ho feia cada vegada que cuinava i cantava les cançons de la seva terra. Acabo aquesta carta amb un altre murmuri de Juana Vignosi. Els retorns són il·lusions que enganyen. Sempre morirem lluny. Bien, le ha llevado mucho tiempo llegar. A ella que debe ser más despiadada consigo misma que la historia. Mente al viento, la veo zambullirse desafiante, moviéndose por las corrientes, bañada por la luz. Tan bella, al menos, como cualquier muchacho o helicóptero. Firme, acercándose todavía. Sus finas hélices estremeciendo el aire. Pero su carga no será una promesa entonces. Entregada. Palpable. Nuestra.